desig de posar un telegrama. Un telegrama sense cap adreça. Que digui solament Belissa, corre. Llençat per la finestra, pel balcó, des del tramvia en marxa, des del pont. Corre, Belissa. El món va a la catàstrofe. Els dies tenen 24 hores. Les persones són altes o són baixes. Si obres l'aixeta, corre l'aigua. Si sumes 6 i 14, surt 20. El món va a la catàstrofe, Belissa. Si no vens promptament, si no vinguessis, no em deixis que mori d'una angina de pit, d'un refredat, d'una recepta. No em deixis que mori per això. O allò. Per tal. Per qual? El món va a la catàstrofe, Belissa. S'obrin els sexes com si fossin ostres, per la perla de la virginitat. El món va a la catàstrofe, Belissa. Dits bruts, de nicotina, de tabac gros. Separen les cuixes del friner. El món va a la catàstrofe, Belissa. A mi em sembla que és verge, aquesta noia. Vostè què hi diu, doctor? El món va a la catàstrofe, Belissa. Home, la veritat, jo crec, en canvi, més val que ho deixi estar. El món va a la catàstrofe, Belissa.